Hola. Què és això? És la capsa. La màquina de... Su... Ma. Toma ja. A veure. Oh. Cinc... I un. Cinc més un. Una. Espera. S'ha de buidar. Ai. Deixo la vida. Una, dues, tres, i quatre, quatre, cinc, un. I quan és? A veure. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis. Com ja? El sis. Quin és el sis? Busca'l. És com el 9 al revés. El 6, sí senyora, mirant amunt. Ah, això mateix. Ah, igual. Super! Adéu.